Què tal? Ai, te trobarem a faltar! Aquesta aventura és una cosa que tenia dins de fa molt de temps i al final acaba sortint i l'única manera de solucionar aquest tema, aquesta enfermetat, és agafar la bici i sortir. És la volta al món en bicicleta, surto amb aquest repte i la idea és, bueno, anar fent, disfrutar i tirar endavant. Ara faig un passeig fins a Vitoria-Gasteiz, que és a casa dels meus pares, per despedir-me d'allà. I després d'allà estic 3 dies i ja enfilo cap a Àsia, agafant tot el Mediterrani, direcció Turquia, Iran, tota aquella part d'allà. I després, bueno, si vols us dic la ruta sencera, però com que després ja l'haurem previstos, ja l'anireu veient. Calculo menys de 4 anys difícil i a partir d'aquí ja es veurà si s'allarga més, si hi ha temps i diners per fer una mica més o me canso i torno, si al final això no se sap. Apa! Apa!